aquesta feina de fons, el relleu per assegurar que aquest sòl que generem i que alliberem tenim qui el treballi, l'assessorament, també és una de les palanques identificades, i després una que és més transversal i que al final aplica a tot, que és que creiem indispensable que la connexió entre el consumidor o la consumidora i el territori i el productor és important, i per això hem de fer feines i accions d'escurçar aquestes cadenes de valor i fer-les més curtes i apropar les baules. No sé si ho he sintetitzat bé, si algú vol afegir alguna cosa del grup. Merci, Sergi. És l'hora que havíem dit d'acabar, amb la qual tirarem. Grup 2, Laura, sisplau, que sé que t'havies ofert. Sí. T'expliques... Nosaltres hem dit a nivell cultural doncs, de la importància d'establir xarxes de cooperatives culturals, que ja tenim identificades algunes, com Cultura Cop i xarxes que s'estan creant al Maresme. Llavors, mancomunar recursos i, per tant, una biblioteca o un banc de diferents recursos que poden ser materials o fins i tot mentals, diguem, bueno, de compartir experiències. Llavors, també, que per continuar fent tot això és important la visibilització conjunta de totes aquestes cooperatives i, per tant, també la creació de relat, no? D'un relat cultural allunyat del relat que ara tenim instaurat, que està més vinculat al capitalisme. Llavors, també facilitar i donar suport a les administracions locals perquè es creïn aquestes clàusules socials que afavoreixin aquest tipus de cultura que defensem. I aquesta interlocució conjunta amb les administracions locals, que seria com una segona pota d'aquesta interlocució amb administracions. Merci, merci, Laura. Grup 3, cohabitatge, migracions i economia de les cures i feministes, si us plau. Doncs la veritat és que ens hem quedat bastant a mig fer de la part que estàvem compartint per definir quines eren les palanques. Si algú del grup vol fer una mica de síntesi de lo poquet que hem pogut treballar, si no ho faig jo. Álvaro, Marta, Rosa... Val. Doncs, a veure, sobretot hem estat d'acord, clar, és veritat que el nostre agafa tres àmbits, que cohabitatge, cures i feminisme, que o sigui, es poden dir moltes coses i potser no totes coincideixen en aquest tema, eh? Però sobretot a drets bàsics i legislació, que d'alguna manera ens acompanyi i hauria d'haver que tota la normativa acompanyi doncs, en temes de persones migrades i tot plegat per poder donar resposta, en certa manera, doncs, a les necessitats que tenen. I no sempre, per tant, aquí hi ha un problema potser més de fons i des de l'economia social potser això no es podria fer, però això és el que ja ha sortit a sobre la taula. La necessitat de que hi hagi un suport i acompanyament amb aquestes persones un cop estan aquí, perquè no és només a l'arribar, sinó que hi pugui haver aquest seguiment després de... I després hem parlat d'accessibilitat per col·lectius poc afavorits doncs, a l'habitatge. Això va força lligat amb el tema de drets bàsics i legislació, o sigui, que estigui contemplat d'alguna manera. I després també hem parlat del cohabitatge doncs, i els perfils de persones que encaixen per aquest plantejament. Ja dic, no ens ha donat massa temps. Si algú vol afegir alguna cosa del grup que estàvem. Merci, Marta. Gràcies. Passem, grup 4, intercooperació i pols cooperatius. Alguna persona que prengui la batalla, sisplau, ens expliqui el que heu fet. Vale, no havíem decidit qui ho explicava, però pues, ja ho faig jo, si al grup li sembla bé. Merci. Nosaltres hem dit que un punt important és generar espais de trobada entre cooperatives del territori, no? o amb les administracions o tal,
També hem dit que s'ha de treballar per cercar espais disponibles, sobretot espais que hi ha buits, no? I d'alguna manera pues, forçar a que no hagin d'estar buits o a facilitar l'accés, no?, a aquests espais. I també s'ha dit de pues, potser espais que ja funcionen com a coworkings o similar, no? Doncs apropar-nos-hi i poder transformar-lo o apropar-lo a l'economia social. També hem parlat de que s'han de poder compartir experiències i procediments, no?, o passes claus que s'estan fent, que no sigui una feina potser de que cadascun està buscant, no?, on emmirallar-se, sinó que hi hagués una facilitació per compartir tot això. I també, com a clau, el poder compartir recursos d'estructura o de gestió de serveis, no?, i mancomunar-los, que hauríem d'anar cap aquí. I ens hem quedat al final que parlàvem com de serveis que poden oferir els pols cooperatius o així per fer-los més sostenibles. Ah, i aquí hi ha un altre, perdó, que hem parlat també de com accedir a finançament accessible, nunca millor dit, no, mai millor dit, no? Perquè hi ha finançaments que no ens podem ni imaginar presentar-nos, no?, per la dificultat o per les característiques que demanen. I llavors, doncs, està el cas de finançaments accessibles. Que guai, Cristina. Doncs merci per fer de portaveu. Som el grup 5, Consum Responsable, Ètic i Tecnologies Emancipadores i Programari Lliure, si us plau. Alguna persona del grup que ens expliqui aquestes 5 grans palanques que heu identificat, si us plau. Endavant. Sí, no havíem consensuat persona. Algú del grup en el que estàvem que volia explicar? David, Olga, Moja... I recordem que estem sobre el temps, eh? Qual la idea seria llegir aquests 5 grans grups, sisplau. Ja ho faig jo, vinga. A Lio. Jo mateixa, jo mateixa. Nosaltres... Els 5 branques que hem decidit és promoció del comerç local, autonomia, sobirania, innovació social i desenvolupament, enxarxament i intercooperació, aliances, divulgació, facilitació d'informació. Dintre de la promoció del comerç local, bueno, és que la pròpia paraula ho diu, no? El fet de promoure un consum responsable, i aquí doncs, hi ha diferents versions de promoure aquest consum a través d'unes eines TIC amb empreses locals de programari lliure, promoció dels propis models de consum, promoure el consum de serveis de retribució flexible des de l'economia social i solidària i generar apps per controlar el consum responsable. Pel que fa a la divulgació i facilitació d'informació, bé, hi ha diverses de fer doncs, diferents tipus de tallers o xerrades, que poden ser tant de sobirania alimentària, tallers de consum responsable més dirigits a les escoles o als centres educatius, tallers de blockchain en l'economia social i solidària per la gestió local o territorial, tallers d'informació sobre alternatives a programari lliure, tallers de formació sobre alternatives de consum, divulgar el programari lliure, impulsar la cultura d'aquest programari en l'àmbit cultural. Bé, així més o menys, vaig ràpid, eh? Perquè com que sí que anem justos. Merci, Olga. Després, en l'enxarxament, doncs, crear projectes d'intercooperació que permetin connectar empreses culturals i tecnològiques, generar cooperatives de consum, incloent l'energia, generar energia necessària de forma col·lectiva, projectes on les persones i entitats usuàries en formin part, que això vol dir doncs, cooperatives de consum integrals, de serveis o federacions. Ja s'està fent des de... Olga, doncs... perdona que talli. No, la idea era una mica els grans grups. No cal Va, perdona. Doncs pues això, és el que estic dient. Doncs l'enxarxament, ja ho diu la pròpia paraula, la innovació social i el desenvolupament, i una autonomia i sobirania sobre el consum. Perfecte, merci. I disculpa. No, que m'enrotllo com una persiana. Gràcies. L'últim grup d'ocupació i inserció laboral de col·lectius desfavorables, sisplau. Sí, tampoc teníem representant, portaveu. Alguna s'anima
o les dic ràpidament, eh? Sí? Sí, aquí veieu, doncs, apoderament, sí? Aliances amb entitats privades, col·laboració amb l'administració pública, formació de joves i intercooperació per la inserció. Això és dir-ho ràpidament. Molt bé, Marina. L'última és el que toca. Vale. Merci. Merci. Pues ara sí que ja estaríem. Mil gràcies a tots i totes per haver assistit avui, haver invertit 2 hores del vostre temps en conèixer la resta de populars, també posar-nos cara i poder fer créixer l'Economia Social i Solidària a Catalunya. I bé, gràcies al programa d'Economia Social i Solidària d'Economia Social de la Direcció General, que ens permet seguir estant enxarxats i enxarxades. Això, ens hem passat 10 minuts del temps, amb la qual cosa no voldria allargar-ho més. Merci de nou i tingueu una molt bona tarda. Sí, no, jo, només dir, us enviarem un recull de tota la informació que ha sortit amb les palanques i les activitats que hagin sortit. I si teniu qualsevol necessitat de contacte amb alguna... Si us ha escapat un contacte, no el trobeu, compteu amb l'oficina tècnica i us podem ajudar a trobar la persona o el projecte que us calgui. D'acord? I gràcies a tots i a totes. Molt bé, gràcies.